Anem a explorar Madrid en 2 dies. Això és la continuació del viatge de Portugal, tot i que es pot veure fàcilment sense haver vist l'anterior. Llavors ara estic aquí a l'hotel, està tot en l'aire perquè he arribat fa res, i ara anem pitant a Madrid abans no es faci fosc, perquè ja falta poc. Ja estem a Madrid, deixo la moto per aquí i ara anem a un lloc que ara veureu. Hi ha un problema i és que fa molta fred. Jo només tinc una suadera, la samarreta i el paravents aquest. Volia posar les tèrmiques, o sigui, tant els pantalons com a dalt volia posar-me la tèrmica i no ho he fet, tio. Em gelaré de fred. Ai, bueno, anem cap on volia anar. Aquí estem, a Nuevos Ministerios. Aquí fan un mercat de Nadal o alguna cosa així. Ara ho veurem. Ja hem arribat. On vull anar és als Pollos Muñoz, però crec que la cua és molt gran. A veure... Sí, la cua és bastant gran, però bueno, esperaré. Buenas. La brioche de mantequilla y ya está, solo esto. Con tarjeta, por favor. La brioche, ¿no? Vale. Gracias. Vale, per fi la tenim. A veure, no ens ho fotem ara. Crec que provaré de pirar del mercat perquè molt de soroll i tot, i la vull provar bé. Joder, s'ha fet ben fosc. Què he estat? Quan he estat, tio? Des d'ahir 10 fins ara que són 1:50 o així. Joder, per fi he trobat un lloc per seure. Per aquí està l'hamburguesa. És gegant, eh? Dios! Anem-la a provar. No serà una review completa, però bueno, tampoc sé com gravar-ho, tio. Bueno, està bé. Està bastant bo, hi ha una salsa que és com de fruits vermells o alguna cosa així. Millor deixar de gravar i menjo tranquil. Deixem la moto per aquí i ara anem a donar un volt per Madrid. Aquí primer el parc aquell i tot això, aquestes tonteries. Al final ho he estat pensant i crec que no hi estaré 2 nits, sinó que o sigui, a Madrid només estaré avui i demà a primera hora marxaré. Per cert, nota de l'hamburguesa jo li poso com un 6 o un 7, perquè per lo que costava, o sigui, estava bé, però hòstia, costava moltíssim, I el que sí, hi havia molta quantitat, això està superbé, i també el gust era bo, o sigui, l'únic això, pel preu, hòstia, no sé, ja està, review feta. Ara haig de marxar abans de les 8, perquè on he deixat la moto era... O sigui, podies aparcar la moto fins a les 8 i falta una hora, vaya putada. Potser l'hauré de moure o no sé. Ara aniré al Parc del Retiro, tot i que de nit no sé com de bonida hi és. Hòstia, per lo que estic veient, aquí al Retiro també pot estar molt guapo. Estan molt guapes aquestes llums. Potser ha valgut la pena. Ara estem aquí com a l'estany. Ara sí que no veureu res. Crec que el que faré és tornar a la moto ara i després moure la moto fins a Gran Via. I així també m'estalvio una hora, literal una hora de caminada. Crec que és el més intel·ligent. Tot això està molt guapo, llàstima que a la càmera no es veu, els llums doncs no es veu com és en realitat. Però bueno, per sort no fa... Ara no tinc fred. Això d'aquí no sé ni què és. Estic saturat, hi ha tantes coses que no m'entero de res. Estic intentant anar... Bueno, estava intentant anar a Callao i tot això, aquesta zona. Hi ha molt de trànsit i és impossible arribar-hi. Llavors tiraré cap a l'hotel. Va, anem cap a l'hotel, a veure si aconsegueixo arribar, perquè... Ja he tornat a estar a l'hotel. Des de l'últim clip han passat 45 minuts. O sigui, imagineu-vos el que he tardat en arribar aquí. I ara al final sí que tenia bastanta fred. Sort que l'habitació sí està bé. Volia passar 2 nits, però al final segurament només serà una. I demà, ja cap al matí, tornaré cap a casa. Només hauré de parar per l'esmorzar. Fins demà! Ja ho tinc tot empaquetat, així que marxem. Estic aquí, passat Guadalajara, enmig de la nada menjant un serranito. Fa molta fred. 12 graus, que deuen ser, li has de restar uns 5. Per sort només tinc fred a les mans i ara a la cara perquè la tinc destapada.